Diu vostè, senyor alcalde, en la proposta d'acord que els motius de la venda d'estos terrenys són per a finançar inversió. Però hi ha que dir també, senyor alcalde, i la resta de regidors del Partit Popular, que també ho saben, hi ha que dir que la comptabilitat i concretament en el tancament dels pressupostos de 2010 hi ha una partida que conté 1.795.000, que pot rebaixar-se a 730.000, però en qualsevol cas 1.107.000, que s'ha de gastar en inversió. Aquests diners estan o deurien estar i s'han de gastar en inversió. Però sembla que el Partit Popular s'ho ha gastat. Aquests diners que tenien que anar a inversió se'ls ha gastat en altres coses, perquè no estan en el banc, no estan en cap lloc. Aquests diners se'ls han gastat, pagant factures segurament, però se'ls han gastat. Per tant, ara ens fa falta al poble, a l'Ajuntament, que en definitiva és el poble, vendre patrimoni per a fer front a les despeses del nostre Ajuntament. Això, senyors regidors, té un nom: dilapidar el patrimoni de tots els albalatans. Vostès estan venent patrimoni per a pagar els deutes que vostès han generat per la seva mala i nefasta gestió econòmica. Esta parcel·la es va ficar ja a la venda en el ple ordinari del 26 d'octubre i es va posar a la venda per 212.950 euros. Ara, a dia d'avui, es ven per 149.412,57. És a dir, es perd 63.505 euros respecte al valor anterior. Per tant, l'Ajuntament i el poble i tots els veïns estem perdent diners. És evident que aquest solar no pot anar dedicat a una altra cosa que siga vivendres, i s'ha de vendre. La qüestió és que n'hi ha diners en el pressupost, o deurien haver diners en el pressupost, per a afrontar els pagos que té que fer l'Ajuntament. El que passa és que la mala gestió del Partit Popular ha fet que aquests diners s'hagin destinat a una altra cosa. El Partit Popular està governant des de 1999, 13 anys. Vostès van heretar un ajuntament sanejat de l'anterior alcalde, no de Vicent, sinó de l'anterior alcalde Daniel. Ara, 13 anys després, vostès s'han gastat 1.700.000 euros, tenen un préstec d'1 milió d'euros, una pòlissa de crèdit de 630.000 i un préstec a pagar les factures de 430.000, i crec que me deixa alguna cosa. Esta és la herència que va deixar el Partit Popular al poble de Albalat i a tots els veïns d'Albalat. En aquest punt estem parlant de la venda d'una parcel·la en propietat de l'Ajuntament, però en el fons també estem parlant del model productiu del nostre Ajuntament. I el Partit Popular, durant aquests 13 anys de govern, ha basat el model productiu i de creixement o d'ingressos del nostre Ajuntament en l'urbanisme, en la ratxola. En això ho ha basat. I pràcticament el 100% en això. Esperava urbanitzar, obtindre diners i gastar-se'ls. I s'estaven pagant gastos, despeses ordinàries en ingressos extraordinaris. I això és un greu error. I aquest greu error l'ha comès el Partit Popular i, per el que sembla, no rectifiquen vostès. No rectifiquen. El bloc Coalició Compromís els hem proposat en diverses ocasions que apostaren per el comerç i per la indústria local. Es va dir concretament, i me'n recordo ara en el Plan Camps, que no ens costava ni diners a l'Ajuntament perquè venien de la Generalitat, en el Plan Camps, que destinara 100.000 euros per a la promoció del comerç i de la indústria, per a afavorir, per a crear noves empreses, per a que la gent s'autoempleara. I vostès van votar en contra d'això. Vostès van votar en contra d'això. El seu model productiu està obsolet i estos són els resultats d'aquest model.
I la veritat és que des del Bloc Compromís els demanem que canvien de pensament, que busquen alternatives d'ingressos a aquest model. Perquè està obsolet i s'ha demostrat. I per desgràcia, nosaltres que ho hem dit en moltes ocasions, que ho hem dit i s'ha complit per desgràcia el que dir. M'agradaria veure el rellotge, perquè jo no sé el temps que em queda. El tema s'ha creat una llei. Exactament les mateixes possibilitats que tinc jo. Té un ordenador davant de la sí, però vostè no té un ordenador com vulga. Comprarem un rellotge i ja no se va saber bé. Li doni al play el mateix moment que vostè agafa de la següent intervenció. Bueno, però jo li creia que compre un rellotge perquè a mi m'agradaria veure el temps que no se crea que no l'ha estat buscant i encara ha trobat un rellotge. Jo li dic, mira, una gallineta dice i al final s'acaba. Una gallineta tan simple com això. Hasta això tenim, hasta això vam comprar, però resulta que se desajusta, no funciona. Se desajusta, sí. No, li puc portar, Comprem unos suïssos. Si el pròxim ple ho tindrà, sí, no patis ja. Si vostè s'ha conformat amb el que m'he dit que jo, el pròxim ple ho té així. Si vostè demana així, no ho tindrà així. Molt desarrollando sobre el sector urbanístic i damunt l'administració, que jo crec que estem parlant d'exemple, diuen que les parcel·les se deuen edificar en un període legal, edificar les parcel·les i que també la mateixa normativa del programa també venia edificat i venia marcat. Jo crec que és normal i lògic que l'Ajuntament doni exemple i que paga aquestes parcel·les per la venda. No puc entendre, senyor Nicolau, que me diga que estem perdent diners quan m'està criticant que este és el model urbanístic del Partit Popular. Quan si vostè m'està dient que estem perdent diners, l'únic que està dient és que hauríem d'especular en això. Entonces, nosaltres estem parcel·les en un informe i en una valoració en uns criteris tècnics que han fet els tècnics d'aquest Ajuntament que consideren que estan suficientment qualificats. Jo no vaig entrar a ser adivino en saber si se van a quedar les arbres o si no se van a quedar les arbres. Jo les puc dir en aquests moments, i no perquè els ho diga jo, sinó perquè és públic i està en el registre d'entrades de l'Ajuntament, que s'han demanat informes urbanístics sobre què se podia edificar en aquesta parcel·la. Se demanaren i se ven al Sant Vicent que ve preguntant que existeixen parcel·les que tingueren l'Ajuntament parcel·les. En concret, n'hi ha dos particulars que estan interessats i n'hi ha una empresa també que va vindre i va preguntar. I de fet vam demanar un informe urbanístic que des del Departament Urbanístic se va emetre sobre les condicions urbanístiques i l'edificabilitat que tenen aquestes parcel·les. Ja no sé si van a licitar o si no van a licitar. De pública concurrència es poden licitar els dos, com quan tantes persones estiguen interessades en pujar per aquestes parcel·les. Mire, si la idea que porten en aquests moments aquestes persones, ojalà si deixin i se complisca, és pujar, adquirir unes parcel·les i construir segones cases o construir unes viviendes, doncs això significa dinamització de l'economia. Dinamització de l'economia i creació de llocs de treball. No ens diga a nosaltres que no mirem per altres qüestions, justament avui, que crec que estem el dia 31 d'octubre, i han passat dues coses importants. Una que Mercadona, crec que passava avui la llicència ambiental per la Comissió d'Activitats Qualificades de la Conselleria per a poder aprovar la llicència ambiental, en aquest cas, i l'informe que a mi me costa, i a aquesta alcaldia, perquè a fer seguiment de l'expedient ja estem preocupant-se, per a que... No sé, no el micrófono. Està preocupant-se per a que este expedient anarà a bon terme, segons me consta, avui s'ha dictaminat favorablement en la comissió. I referent al senyor Garcés, part de la seva intervenció jo crec que l'ha aclarat des dels bancs de l'oposició, des dels seus companys de l'oposició. No estem venent ninguna parcel·la que siga d'ús per al municipi. Estem parlant de parcel·les edificables, no estem parlant de parcel·les dotacionals. L'equip de govern no està carregant ninguna parcel·la dotacional i això són totes de l'Ajuntament i això s'està
utilitzant per a fer edificis de caràcter públic. Les parcel·les que estem venent són parcel·les edificables que estan destinades per a fer justament això, edificacions. I anem a veure, jo vull que el que s'ha desenvolupat urbanísticament que la gent pugui viure. I si així se ve i se busquen a comprar val, el sol se trau. No estem fent ninguna qüestió, jo crec que estem fent una qüestió normal. A més, en els plazos que ens marca la legislació i així des de l'administració no estem pas especulant en el sol. Se fa un informe per part dels tècnics, un informe de valoracions, ha canviat la normativa, han canviat les circumstàncies del mercat, ha canviat tot, s'adequa l'informe dels tècnics a la nova normativa, s'adequa l'informe dels tècnics a les circumstàncies del mercat i en funció d'això se trau. Que s'han equivocat o que s'ha equivocat el tècnic o que la situació del mercat fa que no se presenti ningú? Doncs bueno, senyors, el que explica la secretària, n'hi ha possibilitats, han vingut altres vegades, sí que fa pas que l'altra vegada vingué també una persona que estava interessadíssima, que se volia la parcel·la, una de les dues que volia comprar, al final de la cobertura se va anar al seu arquitecte, li va fer un projecte i és que aquestes parcel·les tenen una problemàtica que n'hi ha que dir-ho, que n'hi ha que comentar-ho. És que la superfície edificable d'aquestes parcel·les són molt grans i estem parlant que hi ha cases de 250 i pico metres quadrats. Per què? Perquè per una característica, per una qüestió de parcel·lació, per 45 centímetres no hi ha 3 parcel·les. 45 centímetres que estem parlant entre 3 parcel·les aproximadament a 15 centímetres, aproximadament no, a 15 centímetres per parcel·lament, per una frontera, doncs no hi ha, això són parcel·les grans i francament grans que són difícils a l'hora de col·locar-se o de vendre, doncs tenen aquesta dificultat afegida. Mire, senyor Garcés, jo no li vaig fer a vostè ninguna explicació, jo crec que ja porta molts anys de principi, però no li vaig fer a vostè ninguna explicació ni de comptes, ni de circumstàncies, ni de les meves intervencions. Els datos que vostè té, els facilite jo, però es fiscalitza Secretaria d'Intervenció. O sigui que els comptes que jo li facilite a vostè els facilite i estan fiscalitzats per Secretaria d'Intervenció. Jo no fique ni dic ni lleve, jo li passe a vostè realitat. Vostè només té que anar a agarrar els comptes i mirar per allà els comptes, la liquidació del ejercicio 2007, facturas que se consignaron en los ejercicios 2008 y 2009 sin consignación presupuestaria y las liquidaciones siguientes. Yo no le vas a ni a dir més ni a dir menys. Vostè, la realitat que esté ahí, i vostè, jo ja sé que vostè està per utilitzar-ho tot políticament com vostè vulgui, cada un és lliure de fer aquesta qüestió. Jo no li mescle una cosa en l'altra, vostè és el que se dedica o intenta dir quan ha parlat de 400 i pico mil euros, de 900 i pico mil euros per una banda i per una altra. No, jo no li vaig dir així, vostè repasses la informació que vostè té i podrà comprovar-ho, si la té vostè, no vaig entrar jo no li vaig, en realitat, sí, jo sé el que vaig dir perfectament, jo sé perfectament el que vaig dir, però les magnituds no se corresponen als conceptes que vostè ha dit. Simplement deixar-li clar això, que les magnituds no se corresponen als conceptes que vostè ha dit. Vostè ha confundido con manejo negativo de tesorería, con facturas sin consignación y con varias cosas más, pero bueno. Tornem a lo que nos ocupa, que estem parlant de la venta d'aquesta parcel·la i dir això, simplement que estem centrats a venda aquesta parcel·la, dir per les aclaracions que ha dit la secretària, les quotes urbanístiques d'aquesta parcel·la estan pagades per la corporació, si no recordem que era la liquidació. Para mí, la secretaria, yo estoy hablando también de lo que ha comentado la arquitecta, que me diría también que es lo que queda carreras urbanísticas que le queden, y faltaba hacer la liquidación definitiva de las carreras urbanísticas, pero estaban entre els 6.000 i els 9.000 euros. Les carreras urbanístiques normals estan pagades, lo que queda és la liquidació dels excessos que hi ha hagut en els sectors, que això passa l'agrupació d'interès urbanístic, els tècnics municipals o que passen que estiga tot correcte i una vegada està tot comprovat se reparteix en funció dels criteris que hi havia en la parcel·lació. N'hi ha que dir, n'hi ha que especificar, que tot el món ho sap, i això és conegut per tots els regidors, que hi ha hagut modificacions per part d'Iberdrola, que s'han demanat més centres de transformació, que hi ha hagut una sèrie d'extres que s'han demanat i que no estaven contemplats en el projecte de direcció inicial, i això passa possiblement en totes les obres i en totes les circumstàncies. Aclarit això,
ser la alcaldía se compromete en aras de la máxima transparència com sempre i com s'ha fet les altres vegades que s'ha fet a la subhasta a fer les corresponents mans perquè la ciutadania, perquè la gent s'entere i pugui participar tota aquella persona que ho consideri oportú. Molt bé, sense més explicacions ja, perquè crec que ja no calen. He hagut una al·lusió a mi. El debat polític, sí, però mira, vostè de les seves intervencions i també les seves intervencions de Juan, vostè està parlant del Partit Popular, m'està al·ludint a mi, i jo quan estic al·ludint a mi, no, jo vull parlar perquè jo dirigis que el plenari i tindrà una sèrie d'intervencions que me remarquen per part de la llei, vostè té una sèrie d'intervencions que me remarca la llei. Bueno, les marque jo i jo li demano la paraula de